Hola a tothom! Esteu preparats per fer una classe bàsica d'estiraments? Intentarem fixar totes les cadenes musculars, amb extorsions, extensions, que sigui agradable. I la idea és que aquesta classe sigui el vostre complement quan heu fet una altra classe com un cardio hit, un tabata, algo intens, sí? Algun tipus de circuit, alguna classe de força, o quan vingueu de córrer. Que tingueu aquests 20 minutets, calma, música lenta, música tranquil·la, respiració conscient i estirar, que sente bé, i baixem el metabolisme i ens tornem a calma. Doncs estareu una colxoneta i ja és. Ara comencem dempeus, fent rotacions amb els teus ombros. Pugen, enrere i avall. Pujo, enrere i avall. Canvia el sentit. Relaxa, busca el màxim avall. No tant. Que pots allargar més el coll. Pugem els braços, perquè em tiro més enrere. Ai, si em tiro la colxeta, ja està. Estirant. Inhala. Eleva el teu pit. Exhala, baixa els braços. Inhala, aguanta aquí. A l'exhalar, activa més els glutis, eleves el pit, l'esternum com si apuntés al sostre. Creuem els peuets. Puja. El que fem és estirar tota la cadena lateral. Aguanta aquí. Respirant. Agafa el colze. Baixa la maneta. I busca estirar-te una mica més, obrint. Portant l'aire a les costelles, aguanta l'equilibri. Si caus, separa els peus. Torna al centre. Inhalem, a l'exhalar, estiro braç, inhalo, exhalo, inhala, exhala, agafa el colze, mà cap al clatell, continua, empeny el cap una mica cap al teu braç, ahí està, genial, i soltem, anem a estirar quàdriceps, doncs, és equilibrat també. Agafa peu, genoll amb genoll, braç al davant, intenta portar el teu taló cap al gluti, la cadera, la pelvis cap al davant, una mica de retroversió i el genoll cap al terra. Avant aquí, tal com estàs, inclinat, puja el peu i porta el cap al sostre i lluny del cap, aguantant l'equilibri. Comencem dempeus perquè us calmeu, ara estareu tremolant segurament, però calma. Canvi, agafa peuet, genoll amb genoll per alinear la cadera. Busca un punt fixe, porta el taló al gluti, la cadera al davant. Genoll, empeny-lo cap al terra i ara porta el genoll enrere, inclina't i puja el peu cap al sostre i allunya el del cap. Sí. Anem a separar bé les cames, que els peus mirin una mica en fora. Baixem, col·loquem els colzes cap al genoll. Sí, el que farem és estirar una cameta i aguanta aquí, facilet, facilet. Vaig a l'altre costat, cadera enrere, columna llarga. Torna al centre, vaig a l'altre costat, respirant, no tregueu xepa, la columna llarga, baixa pel centre, ai. Molt bé, flexiona,
Intenta com si volguessis portar el coccis cap al terra i col·loquem les mans. Atenció, el que fem és girar els talons enrere, sí? I estirem les cames. Baixa el cap. Atansa el cap cap al terra. Respirant. Els teus talons empenyen cap en fora una mica, cap a les parets laterals. I ves portant el pes cap als dits dels peus. Relaxa els braços, relaxa el cap. Amb les mans, camina cap al teu peu dret. I com si volguessis portar el nas cap al genoll dret. Notant la part posterior del cos. Respira lent, canvia. Bé, cap a l'altre costadet, inhala. Exhala lent. Torno al centre. Flexiono els genolls i pujo l'esqueneta rodona, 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 rodona. Anem a ajuntar un pelet desguarda per la cadera. Els peus miren en fora. El que farem és anar baixant. Anem a fer un indi squat. Queda't aquí primer. Els teus talons han d'estar al terra. Si no, doncs t'has de quedar en aquesta posició. Mans al terra, ajusta. Intenta baixar que tu puguis. El coccis cap al terra. El que fem és aguantar-nos aquí. Inhalo. Exhalo. I el coccis cap al terra. Si us fa molt mal, molt mal, molt mal, us assenteu al terra amb els peuets junts, que després ja ho farem. Inhala, eleva el pit. Exhala. Hem de fer una petita rotació. El que farem és intentar mirar per damunt de la teva esquena. Torna al centre per mirar l'altre costat. Torna al centre. Obre molt la sacroiliaca aquí, la zona aquesta. Inhala, exhala i empenya amb els colzes. Última, sé que fa mal. Exhala. Mans al terra, gira els talonets. Bé. I puja amb l'esquena rodoneta, rodoneta, rodoneta. Ara sí que ja ens n'anem a la colxoneta, que tens una miqueta més, si me veureu millor. Col·loco els peus a l'amplada de la cadera. Baixa la teva esquena rodona. Allà on arribes. Flexiona els genolls i acomoda l'abdomen damunt dels quàdriceps. Calma. Doblegar els genolls perquè he d'intentar col·locar l'abdomen al damunt. Amb el cap relaxat. I d'aquí, una esquena plana. Col·loca les mans sota els genolls a les espinilles. Eleva el tronc, estira cames com si posés una esquadra. Intenta allargar la columna, la coroneta cap a la paret que tens al davant i sobretot la zona alta dels glutis, eleva'ls cap al sostre, el sacre, cap al sostre, la panxeta amagada. Torna a flexionar els genolls i torna a baixar. Aquí relax. Cap penja. Respiro suau, torno a l'esquena plana, buscant l'estirament de tota la cadera posterior. Eleva el sacre, que els ombres no te caiguin, encaixa bé les escàpules. Inhala, infla el pit una mica, exhala, el sacre més amunt. Inhala, exhala. Flexiona els genolls. I el que farem és, la cama que tens més lluny de mi, la que te queda a la paret de darrere, la de fons, fes un gran pas enrere, per anar un lanç, i baixo el genoll. Veieu que ens queda, la cama més propera a la pantalla és la que està al davant. Comprova que el teu genoll està damunt del turmell, no per davant. Col·loca'l, empeine, i anem aquí a estirar. Soas. Eleva, eleva el pit i empeny el pubis cap al taló de davant. No pot fer mal al lumbar, que té allargar el coccis, relaxa els ombros.
És boníssim aquest, els flexors de la cadera, els que aneu molt en bici, els que correu. Mans al terra, tirem isquios, estiro, col·loco el nas a prop del genoll. Intentem no treure molta xepa, com si volguéssiu allargar la columna igualment, però el cap relaxat, ombros relaxats, inhala, exhala, arranxo el cap i sento la tensió muscular i com vaig cedint. Torno davant, allargo, col·loco les mans, allargo la columna, baixo el còccix, relaxo, deixo caure el pubis cap al taló. Si vas bé, puja el mateix braç de la cama que tens enrere. Aguanto aquí, col·loco el braç a proper i m'inclino cap al costat de la cama flexionada, cap a mi, cap a la pantalla. Inhala, noteu tot el lateral. Exhala. Tornem als isquios. Relaxo el cap. Busco, anar cap al terra. Cadera enrere. Col·loca el peu en flex, notant més el bessó. I torna davant. Atenció que farem una rotació. Puja el braç, el mateix que hem fet abans. El braç del fons. I ara creua'l. El colze per fora del genoll, sí? El que farem és deixar caure la cadera i girar. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Com canviarem? Mireu-me abans de girar. El que farem és pujar i quedem amb les mans. Caminar cap a la cama que tens enrere, però no per davant, sinó cap al fons, ens anem al culet, a l'esquena. Giro, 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 i ja està. I baixo el genoll del terra, vinga, que us espero. Deixa caure la cadera, recolza't a la cama de davant, eleva el teu pit i el mateix a l'altre costat. Seu que el coxis, no se'n vagi cap enrere per no arquejar la zona lumbar, el pit el que s'eleva, els ombros enrere i amb la respiració vaig desfent els nusos, les tensions musculars, aquests escurçaments. Torno enrere, deixo pel cap, atenció al genoll. Buscant, estirar tota la cadena posterior. Torna davant. Si aquí noteu que teniu suficient, però us quedeu aquí. Si voleu una mica més lluny, el braç del fons, el mateix de la cama que tens enrere, allarga, primer busca el sostre, separa costelles de cadera i ara inclina de costadet una mica cap a la cama que tens al davant. Relaxo l'ombro, deixo caure la cadera. Noto on tinc la tensió, l'escurçament. Torno enrere, baixo el capet, respirant, porto la cadera ben enrere i ara anem a la torsió, a la rotació. L'inici és el mateix. Elevo, pujo el braç del fons, allargo el faig ara baixar, col·loco el colze per fora del genoll. L'altre braç va enrere, obro el pit i giro. Respirant. Atenció a l'espatlla, allunya-la de l'orella, el coll llarg. Respiro, respiro. Llibero. Porta la cameta enrere, peus junts, genolls separats. Em sento els peus. Recupero aquí una miqueteta. Allargant.
Posició de piràmide o de gos. Allargar els braços. Separa els genolls un pamet. I anem amunt. Aquest és genial per estirar. La mirada és als genolls. Les mans empenyen contra el terra. Era sacre, zona alta dels glutis, empenya cap al sostre. I a la vegada baixa els teus talons cap al terra. Inhala. Exhala. I el teu pit més a prop dels genolls. Que el cap pengi. Inhala. Exhala i busca tot l'estirament de la cadena posterior. Anem a pujar una cameta. Busca estirar. Col·loca el cap en flex, busques el sostre. Canvi. Busco el sostre, empenyo, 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 amb les mans al terra. Tira del taló. Una més de cada. Amunt, com si volguessis fer un petonet cap al teu genoll. I una més. Ara descansarem braços. Tornar a la posició de bebè. Flexiona els genolls. Braços llargs. Colze els avantbraços. Bé, i amunt. Ens col·loquem. Anem a fer obertures de cadera ara, l'altra vegada, juntant la planta dels peus. Mira, tants els talons als isquions, mira. I què és important ara? Col·locar les teves mans enrere, elevar el teu pit. Bé, a veure si em col·locaré aquí perquè em ve. Després no ho veureu com m'elevo. Sí? Busca, empenya els genolls cap al terra, eleva, i ara que si pots, eleva i atansa els isquions cap als talons, empenyent els genolls cap al terra. Inhalo, exhalo, atanso, inhalo, d'apretar una mica els glutis, portar el pubis cap al davant. Sento un pelet enrere. Utilitza la colxoneta. I ara allibera una miqueta, ja no falta que junteu tant. Aguantem aquí. Allargo la columna. El que farem és una torsió des d'aquí. Creuo, l'altre braç enrere, faci allà, ho fem. Inhala, lleva el pit, exhala, gira, mira per damunt de la teva espatlla. Sense arrodonir l'esquena, el braç de darrere et fa palanca perquè no te caiguis enrere. Canvi. Respirant. És important fer torsions per mantenir la flexibilitat de la columna. Tirem una cameta i l'altre taló atansa-la al pubis tot el que tu puguis. L'altra cama està al costadet. Les malles negres. Vaig a ficar al terra, que és que si no em veurà. Col·locar els isquions. Aquí ja estires, eh? Anem a pujar el braç de la cama que està flexionada. Ens anem de costadet. Tornem a obrir costelles, el tronc. Inhala, inflant costelles. Exhala, ves-te'n lluny. Inhala. Exhala. Inhala, exhala. Amaga la panxeta, gira, col·loca una mà a cada costat, intenta buscar, com si vulguis atansar el teu cap als genolls. Amb calma, quan notis el punt de tensió ja te quedes. Amunt i canvi, fem amb obertura. Canviem, col·locar els isquions, si fa falta juntes més, però els isquions allà enganxats. Agafo aire, inhalo i me'n vaig de costadet. Allargo. Sento que em va bé i miro a dalt i obro el pit.
I noto que genero espai aquí. Girem com si volguéssim portar-nos cap al genoll, costa aquest. Cadascú que pugui. Això ja ho tenim. Molt bé. Torna a ajuntar els teus peuets. Obre'ls la planta dels peus, separa una miqueta i deixa caure una mica al davant. Com si volguessis fer un petonet als peus. Els genolls busquen el terra. El melic està amagat. El cap pesa. Sento, eh? No tinc el límit. I pujo. Molt bé. Ens col·loquem en quadrupèdia. Una flexibilitza la columna. Som-hi. Facilet, fer un gat pel cap, facilet. És molt agradable. Al inhalar, tireu una mica la mirada. I arqueix una miqueta. A l'exhalar, que no rodona, com si el nas ens ha fet un petó al melic. Inhalo. Exhalo, empenyent les mans contra el terra i elevant la columna rodoneta al sostre. Ara, era rodona, com si les apòfisis vertebrals fossin l'espina d'un drac, són les crestes que tenen els dracs, doncs com si fos això, les crestes dels dracs. Empeny l'esquena cap amunt una més. Anem a baix, panxa a baix. M'ha fet extensors de l'esquena. Col·loca un avantbraç al terra. El que faràs és agafar el peu. Si no hi arribeu, ho heu de fer agafant una tovallola o alguna cosa que us enrosqui el peu que el pugueu agafar. Preparem solament, amb un braç. Inhalo i a l'exhalar tiro del taló enrere. El pubis empeny cap al terra. Llevo el pit, tiro de les cames de la cama cap al terra. Una extensió, una obertura. Contrarrestem, eh? Tot el treball, tot el dia d'estar sentat mateix. Agafa, utilitza l'avantbraç per elevar i empeny. És com si volguessis estirar la cama, la volguessis allunyar del cap. Respirant. Si vas bé, t'entens amb els dos i si no t'ho tens a repetir una cama i després l'altra. Ara elevem una mica el pit, posició de l'H, elevem els genolls, intentem portar els talons lluny del cap, i junta una miqueteta els genolls. La mirada i jo una mica cap al terra. I aguanto. Oh. I relaxo. Som-hi. Ja ho tenim. I ens n'anem ara. Panxa amunt. I ja està. Abraça. Anem a estirar una mica isquios. Enganxa el sacre al terra. Si tens el cap molt penjat, busca un coixí per tenir-lo elevat i es porta el quàdriceps com a tensar-lo al pit sense que s'aixequi el gluti. Vale? Empenya el sacre cap al terra. Respirant, relaxa els ombros. Tira la cama de sota. Canvi, primer la de sota flexionada, enclave el sacre, agafa't d'allà on te vagi bé, perquè la zona alta de l'esquena estigui al terra. Estirem la cama de sota. Abraça els genolls. Obre, anem a més isquios. Deixa caure els genolls. Cap a un colze, calma,
Abans de girar el cap, estira la cama de dalt, col·loca el peu en terra i, si pots, t'ajudes amb la mà. Ara sí que mira a l'altre costat. Inhala. Exhala, genera espai entre la cadera i les costelles, com si el coxis anés a buscar el taló del terra. Libero, flexiona genolls, canvi de costat, roda cap a l'altre costadet. Vinga, aquí ja estem. Estira la cameta, recolza el peu al terra amb ajuda del braç, gira el cap cap a l'altre costat. Tenta és allunyar la cadera, la que te queda dalt, allunyar-la del teu pit, de les costelles, general, fes una cintura ampla. És agradable, respireu. Però, abraço genolls i em quedo en posició de papallona, junta la planta dels peus. Baixa els peuets a prop de la cadera i deixa que els genolls caiguin cap al terra. Potràs la columna que estigui totalment neutra, que el lumbar no toque. Si et molesta, doncs llavors junta els genolls. Agafa els teus avantbraços, els teus colzes. Deixa els braços per damunt del cap, tanca els ulls i anem a fer 4 respiracions profundes i ja ho tindrem. Inhala en 4. Exhala en 4, 3, 2, 1. Torna a agafar aire. I a l'exhalar, deixa que els teus genolls busquin el terra. 2 més. Inhala, omple. Exhala, relaxa boca, relaxa ulls. L'última. Inhala. Exhala. Relaxo braços. Junto els genolls amb calma. Els abraço. Deixo caure cap a un costat. Juro per incorporar-me. I avui ni m'aixeco. Ara per tancar. Doncs espero que us hagin servit els estiraments aquests i que els utilitzeu per compensar o per acabar una sessió d'entrenament. Doncs espero que us hagi agradat. Doncs ens veiem aviat. Fins la propera classe. Gràcies.